Adormida, jo sóc la dormida, i se m'enduen. Qui se m'endú? Adormida, jo sóc la dormida, i el meu cos s'enduen. Jo sóc la desvelada. Jo sóc l'esclosa. Jo sóc aquella a qui han imposat la prohibició. Jo sóc aquella a qui han humiliat. Jo sóc aquella a qui han engaviat. Jo sóc aquella a qui han intentat doblegar posant-me les mans sobre el cap per enfonsar-me fins al nivell del mar amb cara de simi. Jo, entre els marbres de la desgràcia, somric. Jo, entre les roques del silenci vila de blanc, somric. Jo sóc aquella a qui han volgut sufocar i empènyer fins al vell mig del foc. A qui han cregut marcar, deixant sobre la seva pell cicatrius obertes de bat a bat. Jo sóc aquella a qui pretenien donar en esposa a l'aurora del món. Adormida, jo era la dormida. I se m'enduïen, però qui? Jo sóc l'esclosa.